Mes chers parents, je pars. Je vous aime. Moltes felicitats, Oriol. Una abraçada. Per molts anys, Oriol. Felicitats. Esperem sentir-nos molt a prop sempre i sempre estar junts per lluitar per la llibertat del nostre poble. Ets el nostre referent. Endavant i força. Moltes felicitats, Oriol. Pensant en la teva situació, he recordat una carta que Gramsci envia al seu fill des de la presó i parla d'història. Diu: m'agrada la història perquè parla dels homes, de com s'uneixen i es relacionen en societat, treballant, lluitant i millorant-se a si mateixos. No hi ha res més apassionant que això. L'Oriol serà sempre nostre! Des de Olesa, Montserrat, et desitgem un feliç aniversari! felicitats! Oriol! Llibertat, Presa, política, Visca Catalunya! lliure! Ai, que us fot! Ai, no, ai, no, ai, no! Tranquils, que és mistol! Felicitats! Bon dia, Oriol. Suposo que no em coneixes gaire, però ja em coneixeràs. I moltes felicitats, esperem veure't ben aviat fora i a veure si algun dia et podem veure per Sant Vicenç. Bon dia, Oriol. Avui és un dia molt especial per tu. I he pensat, vaig al Remei i des d'allà et dono una forta abraçada i sàpigues que no estàs sol. Per molts anys, Oriol. Hola, Oriol. Moltes felicitats pel dia del teu aniversari. Des d'aquí, a la Torre l'Espanyol, a la Ribera d'Ebre. I res, només dir-vos que volem i desitgem que ben aviat pugueu tornar a casa vostra. Visca la terra i t'estimem molt. Tant de bo el proper any puguis gaudir el teu aniversari en plena llibertat. Felicitats, Oriol. Gràcies per tot el que has fet en nom de la vella guàrdia d'aquest partit. Perquè passi el que passi, acabi com acabi, el teu sacrifici no haurà estat en va, perquè has estat capaç de dur a la pràctica allò que fa anys vam teoritzar. Gràcies per tot. Una fortísima abraçada. Hola, Oriol. Gracias a los compañeros del Free Junqueras te puedo mandar este saludo de cumpleaños. No pararemos hasta tu libertad. Venceremos. Hola, bon dia, Oriol. D'aquí desde Sant Vicenç, el teu poble, te quiero desear con todo el cariño del mundo y con toda la fuerza del mundo que puedas cumplir muchos años más, igual que todos nosotros. Que recordarte que te llevo 10 años, que bueno, pero que sepas que aquí tenemos una tristeza inmensa, queremos que estés con nosotros y como no puede ser de otra manera, muchas felicidades y nada, te queremos entre nosotros y como ves, siempre pensamos en ti, muchas felicidades y que pronto estés entre nosotros. Estimat Oriol, desitjo de tot cor que tinguis un bon aniversari. Sempre al teu costat. Visca la terra. Bon dia, Oriol. Som el dia d'aquest serà el teu aniversari, el 52 aniversari. Felicitats, xicot. Moltes felicitats, se torna aviat. Vale? Moltes felicitats pel 52 aniversari, carinyo. Tenim moltes ganes de veure't i donar-te una forta abraçada. Molt de petons. Per molts anys, Oriol, des de la capital de la baronia de Cervelló. Espero que sigui el darrer aniversari que puguis celebrar en llibertat i que l'any que ve celebrem un aniversari tots junts en plena llibertat. Com diu la meva mà, zorionak zure urtebetetzean. Bueno, Oriol, como ves, estamos aquí en el gallego famoso, con el Domingo Altupara, un chico nuevo, Xavi, que también es nuestro también de Free. Y nada, decirte que feliz cumpleaños y que siempre será una referencia para nosotros y que por mucho que hagamos, ya te lo dije, por mucho que hagamos, nunca será recompensado por lo que tú has hecho por nosotros. Así que como mínimo, felicitarte el cumpleaños, seguir luchando y lo que tú digas y pronto vernos otra vez aquí en el gallego, comiendo todos juntos. Eso espero.
un abrazo, un beso y visca Cataluña Lliure. Bueno, Oriol, aquí tenemos el nuevo fichaje que te he dicho para los Free Junqueras. Una persona que conocimos aquí en el Gallego y bueno, lo hemos fichado porque hay que fichar. Las mejores personas hay que ficharlas. Trabajador como nadie, incansable para todo también y quiere decirte unas palabras, claro. Bueno, como te han dicho, soy el nuevo y felicitarte el cumpleaños y un placer, sobre todo con el abuelo, estamos encantados y es lo que me motiva más. Nada más. Moltes felicitats pel teu aniversari, Oriol. Avui una mica trasbalsats perquè han tornat a retirar el tercer grau a la Dolors i a la Carme i les paraules de Turó, aquelles de que sota un estat que empresona injustament, el millor lloc per un home just és la presó. No volem això. Volem que estiguis en llibertat, que el proper aniversari ho puguem celebrar lliures, tu i tots els països catalans i tots nosaltres. Feliç aniversari. Líder, què tal? Res, em xiven que fas 150 anys ja, no? Aproximadament. Des d'aquí doncs, enviar-te una abraçada molt forta. Com t'he dit 1000 vegades, ets un referent, molts de nosaltres, moltíssima gent està on està per tu i ens vam aglutinar entorn a tu i ho tenim claríssim fins al final, fins la victòria sempre, com dius. Així que bueno, amb moltes ganes de tornar a tenir-te molt present, a poder parlar amb tu, a poder tocar-te, a poder abraçar-te, a poder, doncs, de tot, no? Ens fas molta falta. Una abraçada molt forta i felicitats, Oriol. Uri, feliz aniversario. Que sepa que aquí tienes tu compañero y el teu pare y aquel amigo Xavi y escolta, que sepa que aquí estamos para lo que tú mandes y digas y siempre tendrás tus amistades aquí lo que te haga falta. Venga, feliz aniversario, Oriol. Ni volem? Bueno, em diuen accions, doncs aquí estem intentant fer accions. A aquesta hora, acabant de dinar, no estic de gaires accions, Més aviat faria migdiada. Bueno, vaig quedar parat perquè el dissabte o el diumenge t'esperava per preguntar-te una sèrie de coses que veig que no vaig poder fer. Però bueno, ja ens veurem aviat, perquè com a mínim pel complet espero que si no el dia 11 sigui el dia que toca, però prompte. Vinga, maco, doncs que vagi molt bé. Adéu, Violet. Moltes felicitats al dia del teu aniversari, campió. Ja saps que és cert que a mesura que anem fent anys no ens agrada comptar-los gaire, però escolta'm, però és un orgull fer-los, i és un orgull poder-los també comptar, i és un orgull també doncs, poder estar al teu costat en un dia tan assenyalat com avui. La lluita continua, i continua gràcies a que et veiem fort i a que et veiem convençut i que saps que aquí estem pel que faci falta. Així que, Oriol, endavant i fins a la victòria sempre. Per molts anys, Oriol, Esperem que estiguis bé, i que ben aviat ho puguem celebrar-ho junts. que és el que volem tots. Una abraçada. T'estimem molt i et trobem a faltar. Anys i anys, Oriol, per molts anys. Una abraçada forta i et trobem a faltar. T'estimem. Hola, Oriol. Per mi és un autèntic honor poder participar en aquest vídeo. Sempre he admirat a la gent que lluita pels seus ideals. Em sembla molt gran tot el que estàs fent i, bueno, m'han dit que és el teu aniversari, així que només em queda felicitar-te i desitjar que el següent el puguis celebrar en llibertat i envoltat de la teva gent. Moltes felicitats. Oriol, per molts anys, primer de tot. I que consti que serà l'últim any que passaràs a la presó, perquè has de sortir d'allà de forma immediata. Que gaudeixis molt del teu dia acompanyat de la teva família. T'estimem. Per molts anys. Un petó. Gaudeix del dia.
Bona tarda, Oriol. Des de Castellvell del Camp et desitjo moltes felicitats. Espero que l'any que ve el poguéssim celebrar junts i en llibertat. Una forta abraçada. Hola, Oriol, moltes felicitats. Aquí la Mar, el Jordi, que ja està treballant, aquest nou pinyolet. I jo mateixa et desitgem que passis un gran aniversari, tot i que no és en les condicions que voldries un any més. Però tot i així, gaudeix dels petits moments i de tot el que te dona la vida, que és una aventura única. Una abraçada i un petonàs. Adéu, Mercè, papai. Adéu. Oriol, des del casal d'Esquerra Republicana de Reus, el recent casal estrenat, et desitgem un feliç aniversari i esperem que molt aviat puguis ser aquí amb nosaltres. T'estimem. Per molts anys, Oriol. Malauradament encara ho has de celebrar a la presó, lluny dels teus, lluny de les teves famílies i lluny també dels teus companys i companyes que voldríem estar al teu costat. No obstant això, per tu i per tots vosaltres continuarem persistint. Oriol, fa molt de temps que estem així. Ho sento moltíssim perquè t'està passant i t'estimo moltíssim. I espero que estiguis a casa molt aviat. T'estimo. Moltes felicitats, Oriol. Gràcies pel teu gran sacrifici i en un dia tan especial com aquest no et podem fer altre regal que amb el teu exemple i amb els vestigis de la nostra història gravats a la retina, donar-te la nostra paraula que no defallirem amb la lluita. Fins a la República. Ei, Oriol, mira, estem aquí a Pallejà, anem a repartir bolletins i ens en recordem molt de tu. Que tinguis molt bon dia d'aniversari. Oriol, els teus veïns al nord, Sant Vicenç dels Horts, tomàquets i pebrots. Felicitats. Felicitats. Hola, Oriol. Hola, president. Salutacions des de la Plana de Vic, des de Calldetenes. La teva guàrdia de cors, els camarades de Free Junqueras, em demanen que faci un petit vídeo per felicitar-te pel teu aniversari. Res més senzill que això. Per tant, per molts anys, espero que sigui l'última vegada que compleixis anys en aquestes circumstàncies d'increïble injustícia. També espero això, doncs, que sigui l'última vegada que ho haguem de fer així i que ens puguem veure ben aviat i poder-ho celebrar doncs, com Déu mana, com es fan aquestes coses, i a més ja fins i tot deixant enrere la pandèmia. Per tant, que sigui l'últim any que sigui així. Simplement, doncs, això, felicitar-te pel teu aniversari i dir també que puguem celebrar-ho sota un cel ras de nit, amb bon temps, i que puguem sortir a observar-lo amb aquest bitxo, com alguna vegada ja hem comentat en persona. Res, això, una abraçada molt gran i que ho acabis de passar tan bé com puguis. Vagi bé. Per molts anys, Oriol. De cara al dia 11 no hi som a temps, però espero i desitjo que de cara a l'any que ve, entre totes i tots et puguem regalar la teva llibertat, la teva i la dels teus companys i companyes, i que puguem celebrar els teus aniversaris, puguem celebrar qualsevol cosa conjuntament amb tu i amb la teva família. Una abraçada ben forta. Felicitats i per molts anys, Oriol. Espero que puguis gaudir del teu aniversari amb la família i passar-vos tots plegats molt bé. Espero que aquest sigui l'últim any que ho hagis de fer sense la llibertat plena. Saps que estem aquí, al teu costat, ets el nostre referent i seguim lluitant per la llibertat plena del nostre país. I estic convençut, totalment convençut, que ens en sortirem i guanyarem. Endavant i força, Oriol. Hola, Oriol, per molts anys, moltes felicitats i esperem que el proper any ho puguem viure i celebrar en llibertat. Hola, noi, que diu que fas anys i et volen fer una sorpresa. Em sembla que ets tan amic de les sorpreses com jo. En tot cas, per molts anys des de Madrid. Avui ens llevem... Avui quin dia és, Marta? Dia 7. I quan fa anys aquest tio? Bueno,
Avui ens llevem amb una mala notícia de retrocessió de drets penitenciaris i ens llevem amb mala bava i amb ganes de fer el que no toca fer i que és el que ens... i per tant hem de fer el que ens tens encomanat. Sovint en aquestes ocasions recordo el final del Cor d'Esclaus de Nabucco, el Va Pensiero, que tu coneixes. O ti ispiri il Signore un concetto che ne infonda al patire virtù. Al patire virtù. Per molts anys, Déu noi. Oriol, de Sabadell, la capital del Vallès Occidental, de les terres catalanes i del món en general, et volem enviar, en nom de tots els teus companys d'Esquerra Sabadell, una forta abraçada i el desig que el teu aniversari sigui molt, però molt feliç. Estem sempre amb tu. Per molts anys, Oriol, des d'aquí, des de l'Anoia. Ja saps que aquí a l'Anoia t'estimem molt. Que passis un molt bon dia amb els teus, i recordo una cosa, Oriol, anem molt forts. Per molts anys, Oriol. T'estimem moltíssim. I que no t'amarguin ni ens amarguin el context polític i judicial tan galdós en què estem tots plegats, de passar un dia tan bé com et sigui possible, envoltat dels qui puguis. Nosaltres pensarem en tu. Per molts anys, Oriol. Aquí seguim, persistint, lluitant en el dia a dia i desitjant que ben aviat puguem celebrar el teu aniversari i moltes més coses tots junts. Petons! Hola, Oriol. Per molts i bons anys. Et desitjo que els passis al costat dels teus i sobretot, en llibertat. Cuida't molt i a reveure. Hola, Oriol, muchas felicidades. Mai caminaràs solo. Hola, Oriol, moltes felicitats. Sempre estarem amb tu. Oriol, moltíssimes felicitats. Com som es nota, units encara més. Felicitats. Moltes felicitats, guerriller. Hola, Oriol, una enorme abraçada des de Cambrils de part de tots els companys i companyes. Volíem avui felicitar i ens agradaria tenir-te molt a prop, però les circumstàncies no ens ho permet. Però de totes maneres, al teu costat hi som avui per felicitar-te i sempre estarem al teu costat. Moltes felicitats. Oriol, amb el teu aniversari, des de Sant Joan d'Espí et volem desitjar un molt bon aniversari, encara que sigui en terra hostil, però tranquil, que segur, que gràcies a tota la feina que estàs fent tu i tota la gent que estem aquí fora, els propers seran els teus aniversaris i tot el poble estarem en llibertat. Moltes gràcies i endavant, molta força, que estem amb tu. Moltes felicitats, Oriol, i visca Catalunya. Lliure! Hola, Oriol, felicitats pel teu 52, em sembla, el teu 52 aniversari. Jo te'n porto uns quants, però ja pateixis que t'esperaré. Desitjo que estiguis bé i sobretot desitjo que ens puguem veure ben aviat amb llibertat. També una abraçada republicana. Salut. Bones, Oriol, soc la Lasne i avui vull felicitar-te per el teu aniversari. Per molts anys, salut i república. Per molts anys, Oriol, aquest 52è aniversari ens torna a agafar a tots i a tu especialment en la situació de repressió. Malgrat l'empresonament, tens tots els teus amics, tots els teus companys que avui volem celebrar aquest dia amb tu i amb un missatge molt clar. Seguirem lluitant per la teva llibertat, per la de tots els presos i preses polítiques, per totes les exiliades, tots els exiliats, per la llibertat d'aquest país. Per molts anys, Oriol. Hola, Oriol. Per molts anys i que puguis fer-ne molts més a prop de les persones que estimes. Adéu. Des de Castelldefels volem desitjar-te el millor aniversari que sigui possible i dir-te que seguim conjurats per la llibertat i pel benestar de la nostra gent. No defallim. Oriol, encara no podem celebrar el teu aniversari en llibertat, però tot arribarà. Tot arribarà. Pensa que t'estimem molt i que et trobem molt a faltar. Felicitats, Oriol.
moltes felicitats. Un petó molt gran, amic. Bones, Oriol. Un any més t'hem de felicitar d'aquesta manera per l'enorme injustícia que estàs patint. Com a bon historiador, ja saps que en aquest sentit t'admiro i tenim pendent una conversa d'historiador-historiador. La història s'escriu i alhora es fa. I jo crec que en aquest sentit tu estàs fent història. Per tant, molts ànims, Oriol, y per molts anys. Oriol, a pesar de la represión del Estado, un año más te felicitamos. Felicidades, Oriol. Seguimos estando en la lucha por la libertad de los presos políticos y exiliados. Un saludo de Frei Junquera. Bon dia des de la Selva del Camp. Felicitats per molts anys, Oriol, company. Esperem veure't una altra vegada aviat fora i res, nosaltres seguim treballant al front de Madrid. Una força abraçada. Felicitats, Oriol. Espero que aquesta sigui l'última felicitació que t'haguem de fer en diferit. T'estimem. Bon dia, Oriol! Som els pagesos de Molins de Rei i et volem felicitar en el dia del teu aniversari. Moltes felicitats! Felicitats, Oriol! Felicitats! Oriol, una abraçada ben forta en el teu aniversari i que la pau i la calma de Poblet, que sé que tant t'agrada, t'arribi aquí on estiguis. Una abraçada ben forta, ben aviat esperem en llibertat la vostra i lògicament també la llibertat col·lectiva. Una abraçada. Amb Sant Vicenç dels Horts al fons. Moltes felicitats, Oriol. Bon dia, Oriol. Des d'aquí, des de Sant Vicenç, et vull desitjar un bon aniversari i tant de bo que l'any que ve pugui ser aquí al poble amb tota la gent. Vale? Una abraçada ben forta. Adéu. Oriol, des de Valls, des del camp, des del Camp de Tarragona, desitjar-te un feliç aniversari que malauradament no podràs celebrar amb la gent que estimes, amb la gent més propera i sobretot amb els teus fills i amb la Neus. Per tant, la teva lluita és el nostre exemple i no defallirem fins que sigueu lliures i pugueu ser i gaudir de la vostra família i en llibertat. Fins a la victòria, ho aconseguirem! Oriol, la manera que tenim ara per poder-nos felicitar és aquesta, per tant, que passis el millor dia possible en aquestes circumstàncies dures i complicades. Moltíssimes felicitats, moltíssimes gràcies per tot el que has fet, per tot el que fas i segur que per tot el que faràs i dir-te que pel que necessitis, necessiti la teva família, aquí estem. Un petó molt gros, una abraçada ben forta i fins a la victòria sempre, company. Gràcies. Estimadíssim Oriol, saps de qui són les rajoles aquestes que hi ha aquí al darrere? Del teu amic també estimat Biel Huguet. Soc a casa i amb aquestes rajoles al darrere, amb aquesta gran amistat llaurada de fa molts anys, amb aquestes ganes de tornar-te a veure, amb aquesta ràbia de no poder-ho fer quan vulguem, de no poder passejar per aquelles platges de Menorca amb les que passejàvem i explicar-nos les gestes del rei en Jaume, amb la Pepa, amb la Montse, amb els teus amics. Volia dedicar-te aquests segons d'aquest vídeo. Dir-te que t'estimem, que t'enyorem moltíssim, que tenim ganes de tornar a viure moments feliços amb tu i en llibertat. Per molts anys, amic. Hola, Oriol. Entre fòssils i genis et volia felicitar l'aniversari. Com ja saps, t'estimem i t'admirem. Adeu. Oriol, t'estimem molt i et volem ben aviat a casa. Moltes gràcies per tot el vostre suport, pel vostre compromís, per la vostra ajuda, per la vostra amistat, per tot el que feu cada dia, també amb motiu del meu aniversari. Segur que ens podrem veure ben aviat i que ens podrem veure en condicions molt més favorables que les que vivim ara amb la presó i amb la pandèmia. Que vagi molt bé. Gràcies a tots.